Què tal? Benvinguts un dia més als Veïns. Avui una veïna de l'Hospitalet, la Patricia Juárez, ens parlarà de la trilogia que ha escrit sobre la ment i les emocions de l'ésser humà. Es diu La essència de tu corazón. També investiga un mineral que es diu Xunghit, tot col·laborant amb la Politècnica de Catalunya. Torna la Marta de Bolòs amb la seva secció a la vostra salut. Ens explicarà com prevenir el refredat, ara que és el moment en què més ens ataquen. Terrarios Albos ha creat un Padlet per internet perquè les entitats de coll blanc mostrin allò que fan, un aparador virtual que pot donar visibilitat a feines que no sempre es mostren, a més, com no, de fer barri. La Montserrat Monrós vindrà amb les seves poesies i allò que fan altres entitats en un programa fet per a vostès que són el més important de la televisió. Comencem. Comencem al Veïns, i vostès, si són seguidors habituals, saben que ho dic moltes vegades, amb veïns, amb gent de la ciutat que té coses a dir, però gent anònima. Sempre dic que no han de ser, doncs, no sé, que tinguin un càrrec extraordinari. No, no, no. Veïns de l'Hospitalet, que per això aquest programa es diu així, Veïns, que fan coses. I si jo dic que aquí tenim una veïna de l'Hospitalet, doncs, que té dos fills, que té un saló de bellesa, que per diferents circumstàncies de la vida que ella ens explicarà, es van endinsar en les seves emocions, en la vida, en com viure i créixer millor personalment, que ha escrit tres llibres, diríem és una trilogia, La essència de tu corazón, que investiga un mineral no massa conegut, però que té unes grans propietats i que es diu Xunghit, o Xunghit, ella ens ho dirà, ens explicarà també viatges que ha fet per descobrir més aquest mineral, que després vostès veuran aquí a sobre la taula, com dic, les propietats que té aquest mineral. En definitiva, una dona que ha tirat endavant, tira endavant a la seva família, els seus dos fills, i fa moltes coses. I bé, jo vaig tenir l'oportunitat, em va arribar una informació d'ella, i crec, i vaig dir, jo crec que pot venir als Veïns i que ens pot explicar les moltes coses, i molt variades, molt eclèctiques, que ha fet i fa al llarg de la seva vida. I aquesta veïna es diu Patricia Juárez, i ara mateix la presentem aquí, en aquest, el programa de vostès. Patricia, com estàs? Bienvenida. Hola, millones de gracias por invitarme. Bueno, como he explicado, y aquí lo explico todo, tú te pusiste en contacto con nosotros, no fui yo, porque yo no te conocía de nada, me pareció interesante lo que haces, y has hecho muchas cosas, y bueno, y las vamos a explicar. Primero de todo, madre de dos hijos, tienes un salón de belleza que tú llevas hace mucho tiempo, ¿no? ¿Cuántos años? Pues empecé con 16 años y voy a hacer este mes 48, con lo cual pues 30 años. 32, 30 años. Casi nada. Y supongo que, claro, a ver, todo empieza porque tu madre llevaba el salón, ¿no? Tu madre se pone enferma, tú tienes que dejar los estudios, lo que estás haciendo, y te tienes que hacer cargo de tu madre, quiero pensar, y también del salón de belleza. Eso con una edad joven. Eso te hace madurar, supongo, de una manera extraordinaria. Así es. Mi madre, pues, de repente empieza, bueno, pues, a tener una serie de inflamación y se le declara una enfermedad llamada artritis reumatoide generalizada. La artritis es una enfermedad que se inflaman todas las articulaciones de todo el cuerpo y te quedas inmóvil. Sí. Es autoinmune. Es autoinmune y hace mucho daño. Tu cuerpo como que ataca las articulaciones. Bueno, ataca todo. Las defensas lo atacan todo. Exacto, ¿no? Pero a ella las articulaciones. Exacto. Y bueno, claro, ella es peluquera y no puede ejercer. Entonces, bueno, pues yo tengo que salir del instituto. Y bueno, mi madre tenía una chica y bueno, para que yo le pudiera ayudar a la chica. Y bueno, pues ahí empieza mi... Claro, yo no era peluquera, yo no sabía. Entonces empiezo a estudiar peluquería y de entrada pues no era algo que, claro, que estaba en mis planes. Pero bueno, pues empiezo a aprender y a formarme con peluqueros pues de prestigio y la verdad es que me empieza a apasionar. Me empiezan a transmitir, ¿no?, esa pasión por la peluquería, pero en general por la vida, ¿no? Y bueno, pues a partir de ahí también empieza también mi mundo con las personas, ¿no? Más la peluquería es un sitio donde la gente pasa muchas horas. Es un gabinete de psicología, pero y un máster, supongo. Sí, sí, sí. O sea, la gente... Es un oficio, la verdad, es que increíble, porque la gente viene a ponerse guapa y se va muy contento.
Entonces es muy satisfactorio para nosotros. Pero como pasan tantas horas, yo empiezo a comunicarme con la gente y veo pues el sufrimiento, el dolor, pasan, nos explican, al final terminamos siendo como una familia. Es que, a ver, aparte de ponerse guapas, que tú decías, vienen a explicarte sus alegrías, sus penas, a pedirte opinión, es normal. Comunicarse. Exacto. En definitiva, las personas necesitamos comunicarnos. Somos seres sociales, no individuales. Sí, sí, estamos comunicando completamente siempre, aunque no digamos nada, estamos comunicando. Y bueno, pues esto hace que me interese mucho, además por mí, porque yo había sido siempre una niña muy tímida, me costaba mucho expresar mis emociones, hasta el punto de que, pues te voy a decir que a mí yo no podía, me costaba abrazar a mis padres o decirles que les quería. Y eso era algo que a mí me ardía, me mataba por dentro, porque yo llegaba a veces a casa de mi madre, quería darle un abrazo y digo, pues hoy se lo voy a dar. Y cuando llegaba era como un muro que se ponía y no me digas por qué, no sé, era como que me va a rechazar, no sé lo que era, pero no podía. Entonces yo tenía ahí muchas limitaciones, ¿no? Como por mis creencias. Y empiezo a ver pues, que hay mucho dolor también, que las personas pues, les cuesta, están muy limitadas. Luego también veo que hay personas que dependiendo de su actitud, de su personalidad, unas pues, son muy positivas, otras más negativas, otras que el dolor los impulsa y otras que al revés los hunde. Y empiezo, pues yo quiero saber más de esto, cómo funciona el ser humano, ¿no? Cómo funciona nuestra mente, por qué no pasa esto, que hay gente que sufre tanto, que está siempre enferma y hay gente que está tan saludable. Es que claro, lo bueno, Patricia, es que claro, te haces preguntas. Otras personas, es verdad, que bueno, escuchan, pero no se plantean. Claro, tú te planteas, supongo, por lo de tu madre. ¿Cómo la vida te cambia a pesar tuyo? Porque si tu madre no se pone enferma, seguramente primero no estarías aquí. Claro. No serías peluquera. Tu vida hubiera, o sea, sí, seguro hubiera cambiado. O sea, de una cosa mala, como es la enfermedad, yo creo que después ha habido cosas positivas, ¿no? Como hasta ahora es verdad que dicen que de lo malo siempre hay algún resquicio que te lleva a lo bueno y al revés, ¿no? Entonces, a partir de aquí, claro, tú como mínimo te haces preguntas. Es decir, claro, ¿por qué pasa esto? ¿Ves a tu madre allí? ¿Por qué la artritis reumatoide? ¿Por qué hay gente que la controla bien esta enfermedad? Otros como tu madre, pues peor, ¿no? La deformación de las articulaciones. Claro, uno va pensando las miserias, las alegrías que las clientas te van diciendo. Y a partir de aquí, ¿cómo empieza ese camino que al final acaba aquí, en estos tres libros? Pero claro, hay un proceso largo de alguien que te enseña, de estudiar, de leer, de plantearse muchas cosas, ¿no? Pues sí, al final te das cuenta en la vida que todos los desafíos, todos los problemas, al final hay un regalo siempre detrás. Siempre. ¿No? Y de lo malo, siempre sacas un bien. Y, exacto. Entonces, ¿verdad? Si ves la vida así, pues es con otra actitud, ¿no? Claro. Así se ve. Entonces yo lo que veo es que digo, ostras, pues yo quiero saber más y busco. Y cuando buscas, pues encuentras, empiezo a formarme. Una vez vino una chica a la peluquería. Si buscas, encuentras. O sea, no, es que hago el paréntesis de esa frase que está muy bien, adelante. Una vez vino una chica a la peluquería que era así como muy tímida, no hablaba mucho, era así un poco... Y de repente un día vino que era otra persona. Y yo digo, ¿qué ha pasado con esta chica? Y entonces me dijo que había ido a una formación del mejor coach del mundo, de Tony Robbins, que su madre la había llevado y que bueno, que le había cambiado la vida, dejaba el trabajo, bueno. Y yo decía, ¿cómo puede ser que habiendo ido a un evento, el evento había durado unos días, haya podido cambiar tanto esta persona? Pero de verdad era increíble la actitud. Sí, pero supongo que tampoco es habitual. No, claro. Entonces yo digo, pues yo quiero saber más. Empecé a investigar dónde había ido, tal. Bueno. Ahí fue mi primer contacto. Estaba muy lejos, era Tony Robbins, está en Miami. Está lejos. Entonces, bueno. Pero me surgió aquí otros coach para poder formarme y, bueno, pues en el 2017 voy a un evento de crecimiento personal que ahí es como que te hace la vida un clic, ¿no? Un clic mental y yo digo, ostras, tengo que cambiar algo en mi vida, o sea, no puedo seguir así. Hicimos una meditación que te llevaban a la última hora de tu vida. Yo la viví tanto que yo dije, ostras, si me queda una hora de vida, yo no puedo reprimir todas estas emociones, yo tengo que ser otra persona. Ya puedo abrazar a mi madre. Exacto. Es que cuando... Bueno, es que salí de ahí... Claro, claro, claro. Y fue eso, o sea, fue salir de... Y yo digo, yo tengo que hacer algo, pero ya. Escribí una carta a mi madre, otra a mi padre, diciéndole pues lo agradecida que estaba, porque también todas las situaciones me habían hecho a mí más fuerte, ¿no? Todo eso. Pero que a partir de ahora, pues yo la iba a abrazar más, le iba a decir te quiero... Yo tenía mucho miedo, pero al final fue un regalo, porque desde entonces la verdad es que la relación
los padres, con todo el mundo, todo ser humano necesita amor. Somos amor y lo necesitamos. Hay gente que se excusa diciendo, no, es que yo soy así. Pero todo, y cuando vas cumpliendo más años, más lo necesitas. Claro. O sea, ese cariño, ¿no? Y bueno, pues yo a partir de ahí, pues mi vida cambia. Empiezo a expresar lo que yo sentía. Porque hicimos otra meditación que si tú seguías tu corazón, ¿cómo sería tu última hora de vida? Hazlo, a ver, es imposible que lo resumas. ¿Sabes que el tema del coaching? Aquí tenemos cada mes, bueno, ahora cada dos meses, la Tania, que es coaching. Y este es un tema que sabes que tiene grandes detractores y grandes y fervorosos seguidores. Es la verdad, ¿no? Hay quien dice, esto es una tontería. Yeah. Y otros, en cambio, que como tú en este caso, que lo has vivido y lo has aprovechado, ¿no? Por eso, haznos un mínimo resumen de una sesión como tú fuiste. Es imposible, ya lo sé, pero en un minuto. Bueno, o sea, ¿qué hay aquello de bueno que digas, clac, este es lo que me hace encender el interruptor? Te dan recursos, te dan herramientas, te llevan yo cuando fui a Tony Robbins me llevaron, era de 7 días, y me llevaron a un momento que rompes con tus creencias porque te saturan de una información, te llevan a meditaciones, a que tú veas la vida que realmente deseas, si tú quieres hacer un cambio en tu vida. Al final todos queremos mejorar nuestra salud, nuestro trabajo, siempre hay que mejorar algo, ¿no? La vida se trata de eso. Y a mí me llevaron a un shock. Yo, cuando fui a Tony Robbins, me quedé al quinto día que no sabía ni quién era. ¿Qué dijo? ¿Quién soy yo? Para provocarte este shock. Bueno, no, son tantas cosas. Al final es que el poder que tenemos el ser humano, ¿no? Todas estas corazas que nos ponemos durante toda nuestra vida, ¿no? El cómo hacemos trabajos para ir rompiendo, que te pasas toda la vida, ¿no? Sí. Pero al menos las más fuertes, las que te hacen más daño, pues las vas eliminando en estos sitios. Y te hacen un clic que luego no se trata de que ya está, ¿no? Ahora me relajo. Se trata de trabajar toda tu vida, no de trabajarte por dentro. Claro. Una vez leí que el camino más largo lo tenemos a un palmo y es hasta el corazón, ¿no? Es verdad. Y al final buscamos siempre el amor fuera, no estamos satisfechos, todo en el exterior, cuando al final nosotros somos completos, tenemos el amor dentro de nosotros. Claro. Somos amor. Claro. Nacemos ya siendo amor, y lo que pasa es que nos olvidamos por el camino. Y hemos de dar ese amor también. Exacto, que recibirlo y darlo. Exacto, exacto. Correcto. Entonces, el camino, el proceso hasta llegar aquí. Una vez ya, bueno, este shock positivo que tú tienes, supongo que dices, bueno, yo tengo que empezar a aprender y tengo que empezar a transmitir, que es eso, escribir esto. Claro, pero yo empiezo porque de causalidad conozco el mineral Sungit. Sí, que lo tenemos aquí en la mesa, que ahora hablaremos también. Y por ahí ya empiezo a investigar, porque tenía tantas propiedades y beneficios que pensamos, mi madre llevaba 30 años con la enfermedad y pensamos, pues oye, vamos a probarlo con mi madre, porque mi madre toda su obsesión era quitarse la medicación, porque tenía muchos efectos secundarios. Es que es muy duro, provoca inflamación del hígado, provoca miocarditis, pero claro, los medicamentos para la artritis reumatoide son tremebundos, pero bueno, duro, duro, esa enfermedad. Y exacto, y entonces llevaba 30 años ya con esta medicación y había probado todas las alternativas, pero no había, en todos los sitios le decían lo mismo, la medicación no la puedes dejar. Y resulta que conocemos este medicamento, este mineral, y le decimos a mi madre, oye, pues pruébalo, no vas a perder nada, no tiene efectos secundarios. Empieza a probarlo y vemos pues que empieza a desinflamarse, porque aún tomando corticoides antiinflamatorios, llevaba 30 años sin ponerse anillos. Pero, a ver, ¿en la roca o se lo pusisteis de alguna manera? No, simplemente el llevarlo encima. O sea, o sea, llevar encima esta roca, por ejemplo, más pequeña, a tu madre, hizo que la artritis llevarla encima. Mi madre, si ahora viniera por aquí, lleva el mineral en los bolsillos, lo lleva en forma de pulsera, de colgante, ya en mejorado. Casa. Bueno, pues pudo quitarse pues cerca de un 90% de medicación. Curioso. Y sin darle ninguna crisis, porque antes a la que se quería quitar algo, le daba una crisis y se volvía a quedar sin poder moverse. Y bueno, pues ahora iremos a Shungheit. Vamos con los libros, porque es verdad que además claro, es un mineral que no mucha gente conoce. A ver, sí se empieza a hablar ya más de la hora, ¿eh? Pero es verdad que mucha gente no conoce las grandes propiedades que tiene. Pero, ¿cómo llegas a escribir estos tres libros? Pues porque empecé a investigar y como vimos que le iba tan bien, pues empezó yo también a aplicarlo en mi peluquería. Si a mi madre le va bien, vamos a aplicarlo también en las claro, personas que vienen a la clientes. Peluquería. Claro, era como puedo aportar yo más valor, ¿no? Sí. Y a partir de ahí, bueno, pues me surge, bueno, se lo comento a mi amiga, que es ingeniera química especializada en materiales, oye, yo quiero investigar más este mineral. Y ella trabajaba en la universidad y dice, oye, pues vamos a empezar a investigarlo. Claro. Y está bueno, en la Politécnica de Cataluña, ¿no? ¿Ella? Sí, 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 ella trabaja allí. Y bueno, pues primero empezamos con la composición, también con la Universidad de Óptica y Optometría de Tarrasa, hacemos una investigación antibacteriana.
Y bueno, pues los resultados eran los que realmente las investigaciones decían. Y bueno, pues a partir de ahí, en un evento de crecimiento personal, me sale la oportunidad de escribir un libro. Y yo pensé, ostras, pues toda la investigación que llevo durante tantos años y testimonios en mi peluquería, en mi familia, pues que la gente también al menos lo conozca, ¿no? Este mineral que no es tan conocido. Y a partir de ahí, pero claro, cuando me apunto a la mentoría, no era un libro, eran tres. Y claro, yo digo, ostras, yo tengo material para escribir un libro, pero... Claro. Pero está bien porque la esencia de tu corazón, que es un poco el resumen de lo que tú has dicho. Cero excusas, exacto. Tiremos para adelante. Ay, es que no puedo, ay, no, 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 no. Hay que tirar para adelante. Y el otro libro, Shun Hit, que explica, aquí explica la Patricia las propietats, les aplicacions, on es troba, on, si vostès volen, on poden trobar quines aigües, per exemple, que està el Shun Hit, cremes, però bé, explicar-ho tu mejor, evidentemente, perquè tienen miles de aplicaciones, ¿no? Tiene por ejemplo, ¿dónde está el Shun Hit? Está? Bueno, está en la parte de la región de Karelia, que está en Rusia, tocando a Finlandia. Y bueno, pues incluso decidimos mal ir allí. Mal sitio ahora, ¿eh? Para el Shun Hit, pero bueno, dime. Pues decidimos ir allí, le digo a mi amiga, me dice, vale, vamos las dos al corazón de este mineral, ¿no? De este regalo, ¿no? De la naturaleza. Y bueno, pues Shun Hit es un mineraloide que es de origen, bueno, hay varias teorías, dicen que puede ser también un meteorito, pero yo estaba hablando con la persona que más entiende de meteoritos de España y dice que sí, no es un meteorito, es una mezcla, que realmente ahí hace 2000 años caería un meteorito y se mezcló con los sedimentos del precámbrico, de la edad del precámbrico de la Tierra, los sedimentos marinos. Y de ahí con todo se formó Shun Hit. ¿Por qué dicen que es... que puede ser un meteorito? Porque lleva unos fulerenos que solo están en este mineral. Traducción, traduce. Los fulerenos son una forma molecular del carbono que solo están de manera natural en el mineral Shun Hit o entre las estrellas. Y es el que hace que tenga estas grandes propiedades. Propiedades, claro. Está muy investigado en nanomedicina, en nanotecnología, porque sí, tiene muchas aplicaciones. Práctica, aplicaciones prácticas. Pues en Shun Hit, como es el único sitio donde está de manera natural, pues desde purificar el agua hace un agua más hidratante, un agua antioxidante. Hicieron una investigación con ratas de laboratorio y a un grupo les dieron de beber agua de Shun Hit durante toda la vida y al otro pues agua normal. Las que le dieron agua de Shun Hit duraron un 30% más de vida, con lo cual Shun Hit da vida a la vida, o sea, al final. Es antiinflamatorio, antihistamínico, antibacteriano, que tenemos nosotros también nuestras propias investigaciones, es protector de las ondas electromagnéticas y del 5G, tenerlo cerca de un wifi, llevarlo encima, porque al final estamos rodeados de ondas electromagnéticas por todas partes. Y luego la propiedad que tiene, que han hecho tantas investigaciones también, es como mi madre, que el solo hecho de llevarlo encima activa como la inteligencia de nuestras células. Nuestras células tienen su propia inteligencia para sanarse. Lo que pasa es que con nuestro día a día, el estrés, la ansiedad, pues dijéramos que pierden, ¿no? Esa inteligencia. Y Shun Hit lo que hace es como regenerar otra vez. Tú, por ejemplo, nos has regalado a nosotros, aquí, a la gente que estamos en la televisión, esta pirámide. ¿Qué tengo que hacer con ella? Bueno, la pirámide la utilizamos porque para protegernos de las ondas electromagnéticas, por ejemplo, puede ser o llevarlo encima o tenerlo cerca. Esto yo que lo pongo, al lado del cerca de donde ordenador. Trabajas, donde pasas más rato. Nosotros siempre decimos poner Shun Hit donde pasas más rato. Horas. Incluso si lo pones en tu mesita, montones de testimonios mejoran el sueño simplemente tenerlo en la mesita. O sea, sin ni siquiera tocarlo. Sí, yo esto me lo puedo, claro, es grande, pero me lo puedo ir llevando de aquí para allá, de sí, casa. Sí, pero tenerlo, por ejemplo, pues aquí, si hay en una zona donde tú trabajas con ordenador. Sí, o... ya tenemos muchos. Exacto, lo pues tenerlo en esa zona es súper importante. Porque además de protegerte de las ondas electromagnéticas, pues mejora la concentración. Bueno, simplemente el hecho de tenerlo cerca, pues igual que mejora el sueño, claro, actúa como a nivel energético. ¿Tú lo llevas encima? Células. ¿Un trocito sí, de mineral? Yo llevo aquí, yo lo llevo en forma de pulsera, yo siempre estoy rodeada. ¿Y te sientes mejor? Bueno, a mí me dicen, ¿de dónde sacas tanta energía bueno, para se hacer te ve tantas cosas? Has dicho, antes has dicho tu edad. Claro, se te ve espléndida, con ganas, con yo alegría. Yo, en mi casa es el botiquín de la está casa. Bien. Hay unos armonizadores que mis hijos, toda mi familia, cuando le duele la cabeza a mi hijo, mira, ahora mi hijo está con del fútbol, que le duele la espalda. Bueno, pues le ponemos aquí como un cinturón que tenemos de Shun Hit y esto mitiga el dolor y lo llega incluso a desaparecer. Mi hija le duele la barriga, coge los armonizadores, ponemos música de frecuencias más bajas. Se duerme media hora, cuando se despierta está nueva. Es curioso. Tú estuviste en un lago, ¿no? Con aguas llenas de Shun Hit, que una foto que hay en el libro, allí en precioso, un paisaje. ¿Dónde era?
maravilloso. Está allí en Karelia. Es el lago, ¿cómo se llama? Lago Onega. Onega, espectacular. Sí, porque el lago Onega, porque dicen, ¿y este mineral se gasta? O sea, sus propiedades se gastan. Y yo les digo, mira, este mineral lleva 2.000 millones de años en la Tierra. El lago Onega es el segundo lago más grande de Europa y el primero con el agua más pura. Si se gastaran las propiedades, porque parte del lago, toda la base, es del mineral Sunjin. Si se gastaran las propiedades, ese lago ya no, ya la, el agua no estaría purificada, porque no recibe ningún tratamiento. Ese lago ya es de los más grandes del mundo. Entonces, si ese lago sigue, no va a dar la casualidad que en 6 meses que tú lo utilices para el agua se te caduque a ti o deje de tener las propiedades, ¿no? En fin, és que, bueno, ja ho veu, aquí als veïns és bo que això, vinguin vostès, veïns de la ciutat, i en definitiva cada un expliquin aquelles coses que fan. Doncs, bueno, la veritat és que lo pondremos al lado de l'ordinador i ja te contaré, Patricia, com va la cosa. Enhorabuena, gracias por todo, por el esfuerzo, dale un beso a tu madre, cómo no. Millones de gracias. I bueno, pues aquí tenen els llibres, tenen també aquestes pedres, aquest mineral Shunjit, que, repeteixo, s'està cada cop estudiant més i realment sí, s'està demostrant que té moltes i moltes propietats. Patricia, gracias. Tu casa, veïns, hasta cuando quieras. Un placer. I ara continuem aquí al Veïns, com sempre, en la nostra Montserrat Monrós, la Rapsoda Elac, Veïns, Televisió de l'Hospitalet. Primer premi del certamen Andreu Trias. El meu arbre, araucària, esbelta i superba, saludes els cels astrals i ennobleixes els passatges verds impossibles del surt del món, amb el llinatge d'aigües maragdes de llacs de somni. Ombú, viatger de vasta pampa silent, els ulls dels guatxos t'acaronen quan regales a la vida la teva ombra fresca. Zeibà, antillana, oracle, sentinella de la selva, la força taiana creix entre els teus braços i abrigues les besades dels amants en nits de lluna blanca. Cedre, icona majestuosa del Líban, els teus boscos alberguen els déus antics i, orgullós de la teva història, anuncies l'any nou. Baobat, prodigi capgirat de l'Àfrica ardent, per creuar-te el més vell, llueixes branques soterrades i arrels a la llum, i el teu aliment terrenal ha condemnat la ira divina de l'oblit. Eucaliptus, guaridor gegant de Tasmània, de les llances dels competidors clavades a terra, vas néixer per esventar els sons màgics del Diggoregu. Drago, fill de la sang del mític drac, abatut dels 100 caps, arrapat al teu tron de capgirós tèxtil, il·lumines la illa canària envoltada de volcàniques foscors. Oh, arbre meu, ametller florit, dibuix fet al vent del meu país. Mestral i tramuntana, perfilen el teu esguard i aculls abelles que canten, endolcint la primavera. Antoni Alzaga Reig. I ara, veïns, continuem parlant d'una entitat que jo li tinc un especial carinyo, de la qual aquí ja hem parlat fa uns 3 anys, i també de la qual a la secció de l'agenda en parlem moltes vegades, com és Terrarios Albos, una entitat de Collblanc que fan conferències, xerrades, en definitiva, jo crec que és molt important, tiren endavant el barri, la gent del barri, la història del barri de l'Hospitalet, perquè fan una tasca, com dic, fantàstica. I el Josep Pereira, un membre de Terrarios Albos, em truca, m'envia un correu fa 3 setmanes i em diu, escolta, que hi ha una idea molt bona, hi ha un Padlet del Passadís, una entitat que es diu El Passadís, però que nosaltres també tenim doncs, contacte amb ells i m'agradaria venir aquí al Veïns a parlar-ne. Doncs, escolta, dic, fet, dit i fet, com és habitual. Per tant, tenim aquí a 2 persones de Terrarios Albos i també el Dani Martí, que és membre del Passadís, que han fet un Padlet, jo crec que fantàstic, perquè vostès, associacions, entitats de Collblanc, de Torrassa, puguin penjar, puguin explicar allò que fan i, clar, arribarà molta més gent
que si no tinguéssim aquest Padlet. Per tant, una gran idea, ja dic, parlarem d'aquest Padlet i parlarem, com no, d'allò que fan Terrarios Albos aquí a la ciutat. I ara vull saludar el president, el Joan Juncadella, de Terrarios Albos. Joan, què tal? Benvingut. Hola, Pere. Com gràcies. Estem? I el Josep Pereira, vicepresident, com estàs? Molt bé, molt bé. I sempre sense perdre l'humor que sempre tens i que et caracteritza. Gràcies. I el Dani Martí, que és membre del Passadís. Doncs, Dani, com estem? Benvingut. Hola, com estem? Bueno, pues, qui vulgui dels dos. A veure, tu mateix, el Passadís. Explica'm com arriba aquesta idea del Padlet, com contacta la gent de Terrarios amb tu, què és aquest Padlet, com neix. Endavant. Bé, per començar, jo contacto amb Terrarios Albos a partir de començar a anar a conferències que s'organitzen a la Biblioteca Josep Janés, a partir de la qual començo a conèixer algunes persones dels que després seran membres del Passadís, com són la Roser Pinyol o el Gerard Lara. Aquestes persones els conec a partir no només d'aquestes conferències, sinó d'alguns amics que tenim en comú també relacionats amb la història, perquè jo vaig estudiar història com algun dels membres del Passadís, i contactem a partir de la Roser i del Gerard, és com arribo a contactar amb Terrarios Albos, que és això, és una entitat que s'encarrega de fer conferències al barri i que les sol fer. Exacte. A la Biblioteca Josep Janés. Mm-hmm. A partir de llavors, com que jo també estic interessat en el tema de la cultura i de la cohesió del barri, doncs és com a partir d'ells començo a anar més a sovint a les conferències i als seus actes, als actes culturals que es produeixen. I bàsicament és d'aquesta manera com començo a contactar amb ells. I llavors va ser un dia que vam començar a fer un grup de WhatsApp que es diu Amics de Terrarios Albos. Està molt bé. I a partir d'aquest grup, doncs, va ser com es va iniciar la tasca de fer una millor difusió cultural. Clar. Per als nostres barris, i va ser a partir d'això, en particular el Gerard i la Roser, que van ser els que van plantejar-se el fet de fer una de construir una eina de difusió cultural per explicar i fer arribar una mica millor els events culturals que se celebren al nostre barri a partir d'un Padlet. Exacte. Que és una eina digital que jo, la veritat, fins llavors no coneixia, però que a partir de l'ajuda d'ells i d'anar-nos reunint... Aquí lo vols, això, que contacteu, sí, plegats, i entre tots, sí, dieu, tirem això endavant, que per cert, una gran idea, Sí. Endavant, Dani. Doncs a partir d'això és com m'arriba aquesta idea del Padlet, i evidentment quan me la comenten em sembla una gran idea, perquè es tracta d'una eina molt senzilla d'utilitzar, que tothom amb uns mínims coneixements d'informàtica considero que pot arribar a utilitzar, i es tracta d'una eina i d'un recurs que no només és fàcil d'utilitzar, sinó que també és molt amable a nivell visual i a nivell de lectura, i al qual hi pot participar tothom que vulgui, en aquest sentit, de fer-nos arribar al Passadís, fer-nos arribar tota la informació per fer una major difusió dels events culturals. Aquí el veiem. Aquí l'hem vist fa un momentet i està molt bé perquè, és clar, permet veure moltes coses i que moltes entitats pengin aquestes coses. I el que diem, Joan, entre cometes, culpa molt positiva vostra d'aquest contacte amb el Passadís, jo crec que és una idea que la gent en què heu parlat que us diuen, fantàstic, suposo. En qui hem parlat a tothom li ha semblat bé. Ho és. I ara el que estem més a l'espera ja de poder-ho començar a llançar i veure quina acollida té. Mm-hmm. Però pensem que pot ser molt bo pel barri, perquè al barri es fan moltes més coses de les que ens imaginem. Mm-hmm. I el que està clar és que és una eina oberta no solament a les entitats grans, sinó a les petites. I que un altre dels avantatges que té, en altres intents que s'han fet en altres moments, és que això és immediat, o sigui que podràs agafar i podràs entrar i saber el que es farà durant la setmana. Exacte. Que no és com el paper, per dir-ho d'alguna manera, que estàs obligat a posar una cosa per tot un mes, que a més hi ha canvis, hi ha no sé què. Pengeu aquí, que ho mirin, que ho vegin, és que és molt diferent. No, nosaltres la idea la teníem, com fer-ho no.
i gràcies. Exacte. Per sí. això el que jo deia, sí, sí. que em sembla magnífic la interrelació. Mm. La idea la teníeu, clar, sí. però qui la posarà sí. a la pràctica? Vosaltres no. No, ell no, sí. No. Ara, aquest és el rovell de l'ou del motiu pel qual avui esteu aquí. Una idea fantàstica vostra que ells posen en pràctica. Estem contentíssims perquè són una gent meravellosa, que a més s'han agafat la idea tal com era i que estem la mar de contents tots. Ara continuem parlant d'això i també de vosaltres. Josep, suposo que estem tots d'acord. Una idea fantàstica i que associacions i entitats que potser fan coses que ningú se n'assabenta, ara tindran aquest Padlet, aquest portal, que qualsevol entrarà sí. i dirà, ai, mira, l'entitat X, la que sigui, tal dia, tal hora farà tal cosa. Mira, m'interessa, o els truco, o hi vaig, o el que sigui. Jo crec que el dia que entre vosaltres tots se us va encendre la llumeta, una llum que, compte, fantàstica llum en aquest cas. És l'evolució, precisament. Aquesta setmana m'he enterat de dos events que hi ha hagut al barri, dos events importants, com han sigut un, han sigut la marxa de mossèn Valentí de Exacte. L'església de Sant Parat. Saps que els vam tenir aquí sí. la setmana passada, tant ell com fa dues setmanes, com el substitut, el Manolo. I llavors no m'he enterat. I sóc un dels que acostumo a assabentar-me el que està al barri. I després un altre, hi ha, per exemple, demà al Centre Aragonès, fa un festival fabulós, fa la missa jotera a la parròquia i després al Teatre de Joventut en fan un festival de jotes, no? Correcte. Això només ho saben ells. Nosaltres això el que hem de fer és posar-lo al palde i que tothom ho pugui veure. I aquí és on entra, com comentava el Josep, és el fet de que als nostres barris la informació cultural sovint doncs, no arriba a tothom. Llavors aquí és on crec que rau la importància d'aquest recurs com és el passadís, no? Sí. Que, abans no ho he comentat, però el passadís, el seu nom es deu al fet de que acull en aquest sentit totes les activitats culturals que es fan al districte de Collblanc-Torrassa i el nom del passadís de fet ve de la quantitat de cases baixes amb passadissos de les quals encara avui dia algunes estan conservades i d'altres malauradament no, que el vostre amic és el nom. I nostre amic Manuel Domínguez aquí sí. la secció d'història que té, sabeu que parla dels passadissos. Efectivament. Doncs el passadís és un projecte que és això, ve a acollir tots aquests events culturals, donar-los una difusió a les xarxes per tal de que hi pugui arribar a tothom. A més, és una eina que, com us comentava abans el Josep, el Joan, com us comentava, és una eina que està totalment en actualització contínua i es van posant periòdicament al Padlet doncs, tots els events culturals que es produeixen. Correcte. I aquest Padlet doncs, està format per tres seccions principals. Una que parla dels events culturals al districte de Collblanc-Torrassa en el seu conjunt, una segona d'events culturals a tot l'Hospitalet i en particular en els que participem Collblanc-Torrassa, i una darrera que afecta, es tracta d'un racó de memòria on podreu trobar la gent que hi entri resums d'experiències de tots aquests events culturals que s'han anat produint recentment, com són, per exemple, les conferències que organitza un dels membres del passadís, com és Terrarios Albos. Fantàstic. Tenim 3-4 minutets, Joan, Josep, Arsi, de vosaltres. Jo aplaudeixo. Quines conferències feu cada mes? Fantàstiques. Suposo que això continua inalterable. Sí, i tant. Ens esforcem i la veritat és que tenim pràcticament cobert tot l'any que ve i a vegades tenim problemes d'agenda, però estem molt contents. Però estem d'acord que són molt bones, que la gent respon la majoria de vegades sí. i, escolta, parla Ramon Puigguera el fa poc, o la Montse Recasens que va venir aquí després, o el Manuel Domínguez, és a dir, sempre són... Tenim alguns que són pràcticament habituals. Sí, però bé, són conferències que, a veure, aprens. Sí. No? Que és una paraula que és molt maca en aquest cas. Tenim que agrair a la biblioteca Josep Janés. Que l'esteu allà, correcte. Sí, que posa totes les facilitats, que a vegades hi ha alguns que són complicats. El dijous 20 tenim la presentació del grup de patrimoni d'Hospitalet, que són 6 persones que ja van fer la presentació gràcies a Sors Monument al Pati Llimona,
jo vaig estar, i el Josep també hi va estar molt bé, i, bueno, però el normal és que ho facin a l'Hospitalet. Llavors comencen i la, bueno, la idea és que sigui, que faci com uns bolos pel resta de districtes. Correcte. I va estar molt bé i, bueno, estem... A veure, Josep, tu, la pròxima que fareu? El novembre fareu alguna també, el dia 4? No, és que aquest mes fem una altra també, no? Sí, sí. S'ha acumulat la feina... Parlem de les dues és... pròximes, encara que sigui breument. La de l'Estrella. L'Estrella en Rojo, sí. També vindrà el dia 27, sí. D'aquest mes ja, eh? Sí, sí. O sigui que feu una el dia 20 i el dia 27. Sí, ja no feu una al mes, ja esteu fent, ja, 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 fent de tot. Ja. Ens agrada fer una al mes perquè sí. Ens permet preparar-ho bé. Clar. I tal. Però a vegades passa, en aquest cas, juntar 6 persones i buscar una data era complexa. Clar. I pensàvem que valia la pena fer l'esforç. Mm-hmm. I la primera jornada de cultura popular, a veure, carai. Qui vulgui dels dos, un excitàs. Sí, sí. Esteu contents, eh? Sí, molt, molt, molt content. Va ser una sorpresa, mm-hmm. Perquè va ser el 4 de setembre, la cosa anava... Però va sortir molt bé. I l'important, que ara ho ha explicat, bueno, Josep... L'important és que dues entitats, dues associacions del barri, ens hem ajuntat per fer-ho. Una és l'Associació Sardanista de Colldant Torrassa, sí. I una altra som nosaltres. Llavors, el 4 de setembre vam muntar la primera jornada de cultura popular catalana. Sí. I ha sortit molt bé i ja estem compromisos per l'any que ve. Per això, ara, en 30 segons, el dia 21 de maig, la propera. Sí, el 21 de maig, exactament. Sí. Correcte. La regidoria de cultura popular d'Hospitalet, que va ser qui ho va organitzar, no, ho vam organitzar nosaltres, però ells van col·laborar, evidentment, ens va dir que els hi havia agradat i que estaven disposats a fer una altra per l'any que ve. Fantàstic. El qual ara estem negociant perquè volem fer-la més gran. Bueno, clar. Estupendo. Pues Josep, Joan, Dani, de veritat, enhorabona, felicitats, us aplaudeixo, com ens he dit, per la idea, per el passadís, pel Padlet, que cal dir de les vostres conferències. A continuar així, ja està. No? Sí, sí. Escolta, les coses que funcionen, que no tocar les massa i que continuïn endavant. I Dani, de veritat, ho has explicat fantàsticament bé. Sí, crec que és una gran idea. Sí que ho has explicat bé. Estupendo. Gràcies. Els tres, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Fins una altra, aquí, que és el vostre veïns. Gràcies. Ara res, un momentet de publicitat i més coses aquí a la televisió de l'Hospitalet. I a la part final del programa, i ho dic amb tota la joia i molt content, torna la Marta de Bolòs, que si fos per mi ja ho saben vostès que la tindria aquí cada 3 o 4 programes. Abans venia cada mes, però aquesta temporada ja vam dir al juliol que té moltes coses a fer i que la seva secció a la vostra salut seria bimestral. Doncs ja toca, el setembre no va venir, ara l'octubre sí, i per mi és un luxe tenir-la, perquè poques persones són, doncs ho expliquen tot tan clar, no? Són tan didàctiques, i fa que en 10, 15, 20 minuts que ella expliqui les coses, s'aprenen, però a més sense avorrir. És que diu, ho explica amb aquella passió, amb aquelles ganes, i a més començant molt, doncs ho fa molt fàcil. A la vostra salut, torna, i jo molt content, amb la Marta de Bolòs. Marta, què tal? Benvinguda. Molt bé. Pensa-t'ho, eh? Si vols venir cada mes, ja ho saps, ja t'ho he dit, però és cosa teva. Bé, ens toca parlar de com prevenir els refredats. És veritat que bé, amb el canvi climàtic cada cop triguem més, en què la temperatura baixi. I, no sé, em sembla que era ahir que llegia que Anchorage, allà a Alaska, o a Fairbanks, ja al setembre abans nevava. Doncs van tenir ahir la primera nevada, en 2-3 setmanes de retard respecte a allò que és habitual. No? Doncs aquí igual, ja estem a mig octubre i encara doncs, tenim temperatures de finals de setembre. Però bé, suposem que arribarà el fred el mes que ve o l'altre, i com no, hem de prevenir els refredats. Ara que ja estem sense tanta mascareta... El Covid veurem, compte que el Covid encara està i veurem si augmentarà o no, però avui toca parlar de refredats. I que, clar, hem de prevenir de moltes maneres. Doncs comencem amb la primera. Bé, doncs mira, jo penso que convé parlar dels refredats, primer per canvi de temperatura, que ve el fred, i llavors hem d'estar preparat el nostre cos per poder afrontar aquests canvis de temperatura. Llavors, el primer element que hem de tenir en compte és la nostra vida, com és la nostra vida, els hàbits que siguin saludables.
I en els hàbits saludables començarem parlant de l'alimentació, que és el més bàsic del tot, no? És a dir, l'alimentació és el que ens permet estar vius i poder tenir salut. L'alimentació. Convé menjar molt variat, molt de color, sobretot ara que ve el fred, perquè hi ha molts antioxidants i molts aports de minerals, de vitamines, de fibra, que són prebiòtics, que han d'estar suplantats. Hem de tenir els nivells òptims de tots aquests ingredients. En el cas de que nosaltres tinguem una alimentació pobra, per exemple, en verdures o fruita, doncs llavors ens podem plantejar alguna suplementació. Però el més important d'entrada és tenir una bona alimentació, variada, i que sempre hi hagi una miqueta de tot en tots els àpats, majoritàriament fruita i verdura, una quarta part de cereals, una quarta part de proteïna. Què passa? Que aquesta alimentació que entra al nostre organisme s'ha d'absorbir, perquè si no, no l'aprofitaríem. I per tant, per absorbir-la, passem al segon esglaó, que és a l'intestí. Com tenim a l'intestí? Bueno, l'intestí ha d'estar en perfecte estat. No podem tenir el que es diu una disbiosi, una paraula rara, però que vol dir que el nostre intestí està com en desequilibri. Tenim una sèrie de bactèries més nocives que estan en massa presència respecte a les que són més bones. No els bacteris bons que ens protegeixen. Que són els que ens protegeixen i són els que fan la feina de desfer aquest aliment que ens entra per la boca, que s'ha triturat prèviament a l'estómac i després passa a l'intestí prim, doncs fan aquesta feina de desfer, desintegrar i ajudar a absorbir aquests aliments. D'acord? Jo diria ara, continuem amb el budell, però clar, quan parlaves del menjar, és a dir, aquest primer esglaó que tu has tocat, una vida saludable, que és obvi, que és menjar bé, beure aigua, que ara ens ho diràs, que és fonamental, i descansar. Sí. És a dir, dins de la vida saludable, clar, és el no fumar, el menjar bé, el beure aigua, dormir les 7 o 8 hores, per això és important recordar-ho. Fer esport una miqueta, és a dir, evitar el sedentarisme, un esport que sigui saludable, que no submeti el cos a un estrès tampoc. Jo sempre dic que aquests senyors que fan ultramaratons, 45, 100 quilòmetres, això pel cor no pot ser bo de cap manera. És un altre tema, però... És un altre tema. Però fem un petit parèntesi, ja que has dit això. Nosaltres hem de pensar en la gent normal, diguéssim, no els que fan ultras, ni ultratrails, ni coses d'aquestes, la gent normal del dia a dia. Què ha de fer? Doncs s'ha de moure, no ha de fer una vida sedentària, ha de menjar una miqueta de tot i variat, ha de beure aigua, ha de descansar, ha d'evitar l'estrès. Ai, exacte, també. Ha d'evitar l'estrès, que l'estrès és molt nociu per tot. Ha d'estar sociabilitzat, que això també és una part important del benestar i de la salut, tant mental com física, és a dir, és molt important el tenir relacions, el no estar aïllat, el fer activitats culturals, el fer activitats esportives, relacionar-te amb l'entorn, tot això forma part del que és la vida sana, és a dir, hem parlat d'alimentar-nos bé, hidratar-nos, descansar, sociabilitzar-nos, fer esport, tot això és superimportant, i tenir una bona higiene també és molt important, és a dir, intentem rentar-nos les mans abans de menjar, per exemple, no? És a dir, o quan hem anat en transport públic, que ens hem agafat a una barana del metro o de la baixada. Ara, Marta, i ho dic per mi i altres, ja hem agafat, és el costum, de portar ja la butxaqueta, un flasconet petitet, i cada cop que toques alguna cosa... Et neteges. No costa tant. Exacte, i si no, aigua i sabó, que és el que ha estat tota la vida i que és fantàstic, però sí, és a dir, no tenim aigua i sabó al carrer, no tenim aigua i sabó, llavors portes una gel higienitzant de mans i perfecte. Has parlat de l'estrès vital, perquè clar, baixa les defenses, t'altera el cor, el ritme cardíac, és clar, fa un mal extraordinari, no? Hem de pensar que... Ens hem de plantejar no enfadar-nos, jo fa un any que no m'enfado. Quina sort. No, sí, sí. No, no, és un treball, és a dir, està molt bé, està molt bé. I l'estic seguint a rajatabla. A mi també em costa molt enfadar-me. Fantàstic, ja no m'altera ningú. I escolta, vius millor i més tranquil i més feliç. Doncs amb això de l'estrès, si expliquem el que passa quan hi ha estrès, podem entendre per què emmalaltim moltes vegades en situacions d'estrès, no? Perquè quan estem estressats, el que tenim és uns nivells de cortisol molt alts i això fa que consumim una sèrie d'elements imprescindibles pel nostre metabolisme. Per tant, un estrès contingut arriba a ser nociu. Un estrès puntual és fantàstic, perquè és el que evita que patim un accident, que ens cremem, que ens punxem. En un moment d'un examen, per exemple, que estem estressats, això posa en alerta i, per tant, podem arribar a estar fins i tot més concentrats. És a dir, l'estrès puntualment és imprescindible. L'estrès a llarg plaç emmalalteix. Fa molt mal. Fa mal. Correcte. Budells, tornem allà on estaves ja. Vinga, els probiòtics. Els probiòtics, que tu i jo estem molt d'acord amb els probiòtics. Sí, volia explicar una cosa... Cada cop hi ha més gent, però hi ha gent encara que no. Sí, bé, jo volia explicar una cosa que jo crec que també ajudarà a entendre el per què es parla de probiòtics, per exemple, i no es parla de iogurts, no? A veure, evidentment els iogurts estan fets de probiòtics, és així i és una realitat, i de fet quan fan anuncis certes marques comercials que estimulen les defenses, tenen raó, és a dir, realment tenir l'intestí sa
millora les defenses perquè és a l'intestí on comencen algunes de les cadenes de producció de limfòcits, que són les nostres defenses. Què passa quan mengem un iogurt? Quan mengem un iogurt, el percentatge de bactèries que ens arriben a l'intestí és molt petit. És molt petit perquè a l'estómac doncs, es digereix. En canvi, quan nosaltres prenem un probiòtic, al prendre aquest probiòtic et garanteix que arriba un percentatge altíssim d'aquests probiòtics tal qual a l'intestí. Per tant, sí, tenen una utilitat. Mengem un iogurt, hauríem de menjar potser 200 o 300 iogurts per tenir els probiòtics que necessitem. Són milers de milions de bacteris bons, els probiòtics entren al cos. Exacte. Correcte. Llavors, per estar sants, per poder produir aquestes defenses correctament, estaria bé fer una tanda de probiòtics per tenir un nivell òptim d'equilibri intestinal. Marta, i si es demostra, perquè és claríssim que és bo, perquè encara hi ha metges... Bueno, és que ja està demostrat. Està demostrat, a més és veritat. Per què hi ha gent que encara tenen aquesta recança? Mira, ai, a mi no m'ho preguntis. No, home, no, però home, tu parles amb metges, parles amb altres farmacèutics... Sí, a veure, sí, jo... Què passa? Això que és més que jo. Sí, a veure, mira, moltes vegades la ciència es basa en estudis, amb assajos. I aquests assajos, a vegades, també interessa subvencionar-los o no. Depèn de si surt un producte que pot estar finançat o no pot estar finançat, etcètera, etcètera. És a dir, realment, les cases que tenen probiòtics, jo diria que la majoria d'elles, sí, si no totes, tenen estudis on aproven aquesta efectivitat. Sí. Tant empírics com in vitro, és a dir, in vivo i in vitro. I després també estudis... amb un percentatge de població avaluant doncs, diferents criteris. I està claríssim, i ja està molt demostrat, que la relació entre l'intestí i el cervell és directa, és superimportant. Aquí tenim moltes defenses. I està demostrat que hi ha persones que tenen problemes intestinals i estan malaltes, sí, hi ha persones que tenen un equilibri intestinal que fa que siguin obeses, sí, hi ha persones que estan primes perquè tenen una altra composició intestinal, és a dir, hi ha molts, és a dir, és un món impressionant, del, sí, tema de l'intestí, i amb molt de potencial, el que passa és que estem començant ara doncs, una miqueta a entrar en aquest món. I un exemple ràpid, abans la majoria de persones que prenien o preníem antibiòtics, el segon o tercer dia ja estaves amb unes diarrees importants. Sí. En canvi, amb el probiòtic, no. Millores. Perquè t'estàs recuperant els milions de bacteris bons que l'antibiòtic, diríem, s'emporta. No? Però no només és per la diarrea, Pere, també és perquè... Sí. L'antibiòtic et deixa molt xafat, sí, perquè per això, és a dir, a l'intestí és on comença la producció de serotonina, alguna part de la producció de serotonina, de defensa, etc. Clar, si ens estem carregant aquestes bactèries que ens ajuden a estar bé, doncs llavors costa més de curar-se. En canvi, quan prens una tanda de probiòtics, normalment no només per les diarrees, sinó que a més també doncs, estàs més fort, clar, estàs més fort i pots recuperar-te més de pressa. Estem d'acord. Més coses. Minerals, vitamina C, vitamina D. Fonamentals. Exacte. Bé, de fet, quan jo parlo d'una alimentació variada, sí, ja inclous aquesta sèrie, sí, de minerals, vitamina D, vitamina C, perquè se suposa que hauries de menjar, per exemple, cereals integrals. Sí. Amb els cereals integrals tens un bon aport de vitamines, de fibra, que són prebiòtics. Després, si prens, per exemple, doncs, fruites de colors o verdures amb molts de colors, també prens antioxidants, prens vitamina A, vitamina E, etcètera, peix també, etcètera. Sí. Quan una persona no té aquesta alimentació equilibrada és quan hem de pensar potser en la suplementació. Clar. La vitamina D, per exemple, clar, no estarem 15 hores davant del sol. I ara molt és com una... No sé què està passant, que la majoria de dones, dèficit, especialment, estan o esteu baixes de vitamina D. Sí. És com una plaga. Abans no, ara totes les dones que conec em diuen, hi ha l'hidroferol, bé, clar, sí, és el que va donar als metges, la vitamina, el 0,266 mg, no?, de l'hidroferol, que tot ja fa mil, sí, anys que està. Sí, hi ha molta carència de vitamina D, molta carència de vitamina B, exacte, és a dir, realment s'estan detectant ara moltes carències, no?, que jo crec que depenen, per una banda, del sol, que potser ara sí que es pren menys el sol perquè es pren més en protector solar, etcètera, etcètera, es fa menys vida a l'aire lliure, avui en dia estem molt tancats a casa, treballant o més tancats, i després també l'alimentació, és una alimentació que malgrat que és variada, a vegades també és pobra, sí, perquè doncs, bueno, hem de saber que els aliments es fabriquen, diguéssim, en grans... és una producció, sí, intensiva, amb biocides, és a dir, pesticides, i per, sí, tant la terra també ha estat molt manipulada, i per tant els aports dels nutrients que tenen no els aliments iguals. No és el mateix que tenen els nutrients que menjaven els nostres avantpassats. Sí. Per exemple. Sí que és però bueno, és a dir, també la ciència és prou avançada com per poder detectar que hi ha aquestes carències i per tant tenim la possibilitat de fer aports, suplementacions amb les vitamines, minerals que ens puguin fer falta per poder tenir aquest equilibri, aquestes necessitats bàsiques vitals per poder estar bé. Sí, vosaltres a les farmàcies teniu aquests
pots de polvos o en càpsules, això de magnesi, cinc, col·làgen, sí, vitamines... Sí, exacte, és a dir, que cada... està demostrat que funcionen. I moltes vegades aquestes suplementacions, parlant de l'hivern, no?, que és una miqueta el que es tracta el programa avui, sí, aquestes suplementacions moltes vegades poden estar acompanyades d'altres elements que ens ajuden a estar forts, no?, que ara també és un altre tema que podem parlar, que és què podem fer per, a més de tenir la dieta equilibrada, estar sans, fer una bona, una vida saludable, tenir el sistema immune preparat per quan ens arribi aquest virus que ens arriba. No? Sí. A vegades et crida atenció perquè dius, ostres, en una família de quatre membres un agafa la grip i els altres no, i ara està convivint tot el dia junts. Veritat. O el Covid mateix. Sí. Hi havia famílies que estaven vivint junts, un l'agafava i l'altre no. Per què? Doncs perquè el sistema immune de cada persona està com està. Una persona pot tenir el sistema immune una miqueta deprimit i, per tant, no pot combatre, les nostres defenses poden combatre aquesta gent patògena que ens està afectant, i, en canvi, una persona que està forta, doncs, el combat i no se li desenvolupa la malaltia. Mm-hmm. Llavors, tenim diverses possibilitats per poder combatre aquesta situació. Tenim productes que el que fan és que el nostre sistema immune estigui com més multiplicat, per d'una manera, no? És a dir, com si hi haguessin més soldats, que això seria, per exemple, el cas de l'equinàcia o el cas de l'ungla de gat. Sí. Per tant, són productes que no es poden prendre d'una manera crònica, perquè estressarien el sistema immune. S'han de prendre d'una manera puntual, que ha de 15 dies, un mes, i descansar. En canvi, hi ha productes, per exemple, seria l'oscilocostinum, per exemple, que és un producte que el que fa és que les nostres defenses estiguin més armades, siguin més capaces de combatre aquestes patologies, no? Mm-hmm. Després també tenim altres elements que venen també del món de la naturalesa, com és, per exemple, el propolis. El propolis és un producte que es troba en el món de l'apicultura, sí, d'acord? Que el que fa és una substància que les abelles utilitzen de manera natural per combatre virus, bacteris... És un antibiòtic natural, s'ha dit sempre. Clar, d'alguna manera podem dir que és com un agent... un antibiòtic natural, exacte, sí, sí. Ja ho has dit bé, no? Llavors, a nivell local, per exemple, quan tenim a casa algú que ha agafat un encostipat, no? Que actualment doncs, els encostipats són els adenovirus, que abans estaven, amb el Covid no hi havia res i ara tornen a aparèixer, no? Sí. Que és el típic, no? Que comences amb una picor al coll, després amb mucositat i acabes amb tos, és el desenvolupament típic, exacte, no? Ja doncs quan comences la picor al coll, doncs és molt interessant, per exemple, fer glupejar pròpolis, que és un bon agent, que has dit tu, antibiòtic sí, natural, i després te l'empasses. I així també aprofites per dues vies. A la farmàcia tu saps que es venen a manta. Suposo que la teva també, aquella equinàcia i propòleo, que no direm marques, sí, però que és veritat que és efectiu i et constipes menys. Sí, va molt bé. Hi ha molts productes que són molt bons com a preventius. Nosaltres tenim molt bona experiència a la farmàcia de productes que realment ajuden a aguantar bé un hivern, no? I, per exemple, pels nens petits també. És a dir, hi ha nens petits que se'ls recomana prendre alguns productes que són... que els fan forts, sobretot ara quan comencen la guarderia, no? Que estan malalts quasi cada setmana. Evidentment s'han de posar malalts, perquè això és la manera natural que el seu sistema immune està agafant, diguéssim, els diferents agents per fer-se forts i per produir el que són els linfòcits especialitzats en combatre aquestes malalties. Sí, sí. No? És important. O tipus Covid, que evidentment la gent que l'ha passat o l'hem passat, clar, ja, el teu sistema immune ara diu alerta per si hi ha un segon atac, és lògic. Exacte. Abans d'acabar, vull parlar dels aquests polivitamínics i dels minerals que has parlat, però en concret, quins són els més recomanables pels refredats? A veure, el zinc, evident, el coure, el manganès... Seleni, seria el, que també es recomana seleni, molt. Sí. El seleni és més per ungles, cabell... Sí, sí, si hi ha una carència. Sí. Clar, normalment, quan hi ha una carència, sol ser una carència bastant generalitzada, normalment, perquè els minerals no venen sols, ara, sinó que venen sempre doncs, amb complexes. No? Llavors, jo diria, per al tema de refredats, diria aquests que t'he dit, el manganès, el coure, el zinc... Magnesi. El magnesi, sí, també, el magnesi va molt bé pel sistema... El magnesi és bo per tot. Per tot, sí. Un dedicat a una part al magnesi. És que participen moltes... cadenes metabòliques de l'organisme, moltes. Sí. Llavors, clar, és com un element bàsic imprescindible i que no el podem fabricar nosaltres, sinó que ens l'hem de prendre amb l'alimentació. És veritat. Exacte. I els polivitamins, això que anunciem per la tele, no sé què, complex, i 24 vitamines, 50.000 minerals. Clar. Efectius? A veure, jo és important, quan una persona et demana un polivitamínic, almenys és el que recomanem nosaltres i el que jo crec que tothom recomana, no? Sí. És preguntar a la persona com menja. Vostè menja de tot? Clar, és a dir, també si una persona menja de tot, menja bé i té una carència, potser té una patologia, és a dir, que s'ha de vigilar. Quan una persona diu, no, jo no menjo verdura, home, alerta, aquí hem de buscar algun polivitamínic. Què passa? Normalment aquests polivitamínics el que fan és que et donen les quantitats que recomana l'OMS, no? És a dir, el mínim vital perquè tinguis tots els elements per poder viure saludablement. No?
Alguns també suplementen doncs, amb adaptàgens, per exemple el ginseng, no? Que són productes que et fan estar doncs, més en alerta. Que passa que si una persona... El que para que també et posa nerviós si abuses. Si una persona és molt sensible o és nerviosa, doncs potser a vegades... Tot i que el ginseng és adaptogen, és a dir, que es posa com en situació, tampoc no és allò un... No, no és que t'estiguis prenguent una cafeïna concentrada, sinó que... Però bueno, és a dir, sí que hi ha productes que és això, que es suplementen amb els polivitamínics per combatre determinats estats, per exemple, doncs estrès. Si tens estrès, el magnesi estarà segur en un polivitamínic, perquè el magnesi en l'estrès és dels que baixa en picat. No? Per exemple, defenses, doncs segurament trobaràs alguna polivitamínica que estigui especialitzat en defenses, doncs que tindrà aquests minerals, vitamina D, vitamina C, vitamina Clar. E, d'acord? Són totes les vitamines que es necessiten per poder combatre bé aquests refredats. Mm. I per acabar, quants milions de persones del món, milers, prenen el seu suc de taronja? Ah. Que molta gent, no ho dic perquè és la vitamina C, no? Clar, molta gent diu, ara que ara l'hivern, doncs comprem taronges naturals o anem al súper i comprem uns envasos d'aquests que diuen 100% espremut, que no sé si és veritat o no, i altres diuen, ah, però és que si no et prens la polpa, no val de res. Quant de veritat i de mentida hi ha en això? A veure, jo, quan el suc de taronja, els sucs en general sempre es recomana prendre la fruita sencera Clar, en lloc del primer, menjar-te la taronja més que espremuda. És a dir, primer, perquè quan prens la fruita taronja també prens la fibra, aquesta fruita, Clar. Que sempre té un aport que, evidentment, no t'aporta el suc colat, evidentment. Exacte. Després, perquè prens molt més sucre i molt més de cop quan tu prens un got de suc de fruita, que no quan fas la taronja espremuda i et prenses la polpa o te la menges sencera a gallons, no? És a dir, als grills. No? És a dir, que sempre hem de pensar que la fruita sencera és millor que quan tu fas una selecció, que espremuda. Sí, és a dir, ara, clar, un suc de taronja és molt agradable, prendre's al matí un suc de taronja. El que passa és que igual t'estàs prenent tres o quatre taronges. Tres o quatre taronges a l'estiu, és vitamina C, tots els antioxidants que deia abans són imprescindibles, perquè quan un té un refredat, un antioxidant és imprescindible de prendre, no? És a dir que... Molt bé. Doncs Marta, una cosa més? Jo no sé. Ja tanquem la paradella. Ho hem parlat tot, eh? Avui segur que hi ha pressa. Coses, segur que hi ha coses. Però avui sense pressa, eh? Ho has vist que hem anat tirant. Doncs bé, la Marta tornarà al desembre, ja saben que ara repeteixo, ja m'agradaria que fos cada mes, però la seva secció és bimestral. Per tant, si no passa res, tornarà el dia 13 de desembre, dimarts. Doncs Marta, gràcies com sempre i t'esperem aquí dos mesos, d'acord? A vosaltres. Com sempre, la Marta, les seves recomanacions a la vostra salut. I a vostès, què els recomanem? Que la setmana vinent siguin aquí amb nosaltres, com sempre, perquè tindran més veïns, més entitats, més associacions, més gent important de la ciutat, important però no perquè tinguin càrrecs, important perquè fan coses a la ciutat. I aquí venen i ens ho expliquen. Gràcies, bona setmana. Adéu-siau.